La catedral de Burgos és la tercera catedral d'Espanya atenent a les seves dimensions, després de les de Sevilla i Toledo. És un destacable edifici gòtic que ha sabut adaptar l'estil adornat amb flors vingut de França i d'Alemanya, a l'exuberància pròpia de l'estil decoratiu espanyol. És l'única catedral d'Espanya declarada Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. Villar de Vildes. Villar de Vildes és una parròquia del concejo de Somiedo, al Principat d'Astúries. Allotja una població de 89 habitants. El significat del topònim s'explica amb la llegenda que explica com un grup de somedans es va enfrontar als moros invasors, superiors en nombre i en armes. Els somedans van ser vençuts i morts, quedant al lloc com a únics supervivents les seves vídues. La branya de la Pornacal és la més gran i millor conservada de les branyes de Somiedo, on perviuen les antigues tradicions dels vaqueiros, d'alçada en un mar d'incomparable bellesa. Formada per 32 teitos, els teitos són una quadra de pedra de planta rectangular coberta a dues aigües amb teules corbes i murs de pedra vista. Com és característic, el teito té la teulada coberta de branques seques d'escombres o piornes, que cal canviar cada 15 anys. El seu interior està dividit entre l'habitacle per a l'home i els animals. Els llacs de Saliencia se situen al cor del Parc Natural de Somiedo, al sud d'Astúries i gairebé fent frontera amb Castella i Lleó. Ruta per la costa d'Astúries. Faro Vídeo.
Playa del Silencio. Cabo Bustos. Luarca. Cudillero. Cudillero és un concejo de la Comunitat Autònoma del Principat d'Astúries. Important port pesquer i durant els mesos d'estiu centre turístic important. El gentilici de Pixueto, pixueta, prové de la combinació dels termes pix, que vol dir peix, i huetus, que vol dir activitat, per diferenciar-se de la resta d'habitants agricultors o ramaders del municipi. Els habitants de la part alta de la vila, la CAI, dedicats tradicional i majoritàriament al comerç, se'ls anomenava caïzos o caïzas. Una altra teoria afirma que aquest gentilici prové del terme pixín, paraula asturiana per a dominar el rap, peix molt pescat al país. La platja de les Catedrals està situada a la costa de la província de Lugo. Se'n diu així pel conjunt de penya-segats, alguns amb més de 32 metres d'alçada, que, esculpits pel vent i el mar, formen uns arcs i voltes espectaculars, deixant un paisatge meravellós on està considerada com una de les platges més espectaculars del món. Cangues d'Onís, capital del consell del mateix nom, es troba enclavada a la vall que formen els rius Sella i Guenya. El més representatiu de la vila és el seu pont romà, declarat Monument Històrico-Artístic el 1931. Té 5 arcs, 3 d'ells apuntats, i al del centre penja una reproducció de la Creu de la Victòria. Els llacs de Covadonga, anomenats llacs de Nol, són un conjunt de llacs que es troben al Parc Nacional de Pics d'Europa i que està format per 2 llacs principals, el de Nol
i el d'Arcina, i un de secundari, el de Bricial, que sols té aigua durant el degel. Formen part del Consell de Cangas d'Onís, prop del llogarret de Covadonga, a Astúries.